Com Virginia Bolfera assenyala al programa Demà, la primera part és una experiència personal de molts anys dansant a tot tipus de música, arrapant tots els estils, passant pel hip-hop, el ritme de Madonna, Michael Jackson, David Bisbal o el mestre Manuel de Falla. Precisament, la Dazo del Fuego de Manuel de Falla serà la peça que tanque aquest primer bloc. Prepara't per a disfrutar perquè comença aquest espectacle de dansa que commemora els 20 anys de ballet de Virginia Bolfera. Come on. Ahí tienes el humo del alma.
you're wearing. I'm not giving what you want.